Violeta tal, som els vostres amics de sa terra, un planeta de pols i de merda, d'un inhòspit sistema solar. Violeta tal. L'educació ambiental és un valor que hem d'aprendre per a saber ser millors ciutadans. Vivim amb un alt nivell de consum que genera una gran quantitat de residus que atenten contra el medi ambient. Els objectius d'aquest projecte són fomentar la separació de residus que es generen en el centre, conèixer l'impacte ambiental produït pels mateixos, sensibilitzar en l'estalvi d'energia i recursos naturals, augmentar l'eficiència i l'ús racional del paper i reduir el consum del mateix. Del instituto con el grupo de bachillerato primero A. L'Aula Verda és un projecte del centre al qual estan implicats tots els sectors de l'institut. El tutor serà l'encarregat de que es faci un ús correcte de la safata de reutilització del paper. De este curso nos llegó información de Caja Madrid que planteaban un concurso que consistía en hacer una evaluación de